Benvinguts a un nou capítol de Gastrocaravan. Avui ens dirigim a Sant Cebrià, una vila situada al peu del Montnegre d'uns 3.500 habitants. Us volem mostrar diferents punts d'interès cultural i gastronòmic, i també de lleure. Ara mateix ens dirigim al càmping La Verneda, un càmping que està habituat per poder-hi deixar autocaravanes, caravanes i poder-hi acampar. Aquell serà el nostre punt neuràlgic i des d'allà ens mourem a peu per als diferents punts i indrets del poble. Així que, acompanyeu-nos! Charm, enchanted by your ways. Hem deixat l'autocaravana en el càmping La Verneda, un càmping que té tots els serveis per les autocaravanes i sobretot per al turisme familiar. I ens dirigim ara mateix cap al Centre d'Estudis de Sant Cebrià. Acompanyeu-me! Bona tarda. Hola, bona tarda. Puc passar? I tant. Gràcies. Ens trobem en el Centre d'Estudis de Sant Cebrià. Quina és la vostra tasca? Doncs la recerca i manteniment, en principi, fem una mica d'arxiu històric i cultural del poble. I fem publicacions, tenim guardat papers antics que ens donen les famílies o que anem recuperant, i fem també la qüestió de la recerca de tradicions antigues, una mica, sobretot molt local, Centrant-nos en Sant Cebrià i en la vostra tasca, quina és la història del poble? De quan cita? Mira, aquest poble és molt antic, vale? És molt antic, però no es té coneixement escrit que el poble existia fins a l'any 1019, que és la primera vegada que surt el nom de Sant Cebrià, que en realitat surt el nom en llatí, Santi Cipriani Maritimi, perquè arribava fins al mar, vull dir que el poble de Sant Pol estava annexionat a dintre del territori del que era Sant Cebrià, i apareix per primera vegada en un document escrit, que és una dotació, o sigui, una dot, que Pere de Carcassona fa per vestir, d'alguna manera, de patrimoni, la canonja de la catedral de Girona. I vam celebrar els 20 anys d'aquest... Els 1000 anys del poble, aprofitant això, i del document, l'any 2019 vam publicar aquest llibret. O sigui, que fa 1000 anys que el poble... El 2019, que està documentat escrit, per escrit. Quina és l'activitat cultural que vosaltres recomanaríeu al turista que no es perdés quan vingués a visitar Sant Cebrià? Sant Cebrià té un patrimoni natural indiscutible, i a més té un patrimoni també que no és important arquitectònicament. Mira, el fundador del CESC, Lluís Parera i Cosí, quan es va jubilar, que va decidir veure què podia fer per aquest poble, va arribar a la conclusió que com que no hi havia grans monuments i no hi havia una història verdaderament significativa, que quina era la riquesa d'aquest poble. I aleshores va arribar a la conclusió que la riquesa d'aquest poble era la gent. La gent i la seva història humil, és una mica la intrahistòria, és a dir, allò que la història no anomena, però el treball diari de cada dia i l'esforç. I llavors va publicar el llibre aquest, que és La gent de Sant Cebrià, història d'un poble, en el qual explica una miqueta el que ell va poder esbrinar parlant amb cada família, anant de casa en casa, del que havia estat la seva història.
Veig que heu publicat un itinerari, passejades per les vinyes. Expliqueu-nos una miqueta de què tracta i ara seguidament les anirem a Sí, visitar. bueno, jo et dic, passejades per les vinyes perquè la gent aquí, quan va al camp, diu anem a la vinya, perquè l'origen és que hi havia molta vinya. Després amb el de la filoxera i així es va introduir la maduixa i llavors ja va ser la maduixa. I llavors aquesta ruta van ser un parell de socis del centre d'estudis. Fantàstic. Que, explica-ho tu perquè ho vas viure més de primera mà. Sí, van haver-hi 2 socis del centre d'estudis que van dir per què no tracem, no hi havia rutes de senderisme, vull dir, la gent sortia i passejaves pel teu compte. I aleshores van caminar diferents rutes i es va publicar un primer. I se'n tenien projectades 5. Jo crec que ara l'Ajuntament en té de traçades 3. Però la més assequible, primer perquè es pot fer tot el tram a peu sense problemes i són 6 quilòmetres, és aquesta ruta de les vinyes, que nosaltres la vam publicar l'any, ara t'ho dic de seguida un moment, al gener del 2003. Llavors, aquesta ruta que la vam publicar en el format que nosaltres fem al nostre fulletó En DIN A3 i després plegat, i llavors l'Ajuntament d'alguna manera al cap d'un temps, al cap basant-se el nostre, va publicar aquest, que ja és una cosa que té més cara i ulls, diguéssim, però que és la mateixa ruta. Què ens podem trobar aquí en el vostre centre d'estudis que podem veure? A veure, aquí al centre d'estudis tenim 2 parts, que una part és tot de documents o arxiu històric que anem guardant, molt local o comarcal, i després guardem, aquí en el poble durant uns anys hi va haver-hi un grup de gent que feien un pessebre de Nadal que es podia visitar per Nadal i que ells van fer les maquetes reproduint cases del poble, l'església del poble, i les guardem aquí perquè es conservin i no es malmetin. També he vist que guardeu unes garlandes. Expliqueu una mica la tradició, d'on te ve i exactament què és el que s'hi fa. Mira, les garlandes és una cosa que es pot visitar durant les festes nadalenques, normalment del 15 al 16 de desembre fins al Dia de Reis. Aquestes garlandes ve d'una tradició del segle XVI, que s'ha trobat, probablement venia de més enllà, perquè en el llibre de la cofreria dels Sants Metges de l'arxiu parroquial es va trobar un llibre en pergamí en el qual anotava el rector, anotava unes despeses importants dels productes per confeccionar les neules i es feia sempre pels voltants de Nadal. Dit això, que ens heu fet una petita presentació de quina és la vostra activitat i sobretot el que signifiqueu per al poble, estaria encantat que m'acompanyéssiu a fer un tafaneig a les passejades i que m'expliquis una mica de la història del famós finestrot, de la finestra que tenim. Si us sembla, perfecte. Som-hi! Quina és la llegenda de Can Cori? Mira, aviam, a mà dreta hi ha una escultura de la boca de la qual surt una serp. I aquesta serp explica o fa referència a la llegenda de la serp de Can Coris, que és una llegenda molt antiga i que el Cesc l'ha recollit de la boca de la Pepita Amargant. I ens va dir: hi havia una serp que anava a beure aigua a la font situada al darrere de Can Coris. La casa no era tal com és ara. No hi havia escala per anar al jardí i al safareig del darrere s'hi entrava per la casa dels masovers. També hi havia una petita porta per sortir a baix al carrer. La serp que s'acostava a veure la font era grossa, amb potes i pèls, i duia alguna cosa al cap,
una corona que es treia quan bevia i es banyava dins el safareig. Un bon dia la minyona, mentre la serp es banyava, li va prendre la corona. La serp, a cops de cua, intentava rebentar la porta per entrar dins i recuperar la corona. Des de dins clavaven claus amb punxes cap a fora perquè la serp es fes mal i marxés. La serp picava i picava, s'anava enganxant en els claus fins que es va desagnar i es va morir. A partir d'aquest episodi, la mestressa, Maria Becfornés de Girona, va fer la promesa que emmarcaria les finestres amb els fets que havien succeït. Avui dia podem veure a les finestres de Can Coris, esculpit a la pedra que les emmarca, la serp amb la cua dins la boca de la mestressa. Després de fer aquest passeig per conèixer un xic sobre la cultura i la història d'aquest poble, Sant Cebrià, ens dirigim a la cancel·laderia Can Martri perquè ens ha entrat una mica de gana i també anirem a visitar el forn de pa Andreu, que és centenari. Acompanyeu-nos! Bon dia! Que hi és la Marta? Sí, allà. Merci! Allà. Què tal? Com estem? Molt bé. Molt bé. Perfecte. Bueno, primer de tot, gràcies per obrir-nos les portes. A vosaltres per venir. Merci. Veig que d'aquí un any fareu 150 anys del negoci en general. 150 anys, ja amb quarta generació. I bueno, ja seguir lluitant i endavant per continuar el negoci familiar. Molt bé. Entenc que la mare dels ous, no? El vostre producte principal és el porc, i a partir d'aquí heu anat obrint diferents branques. Sí, el nostre producte, bueno, ja estrella, el producte de tota la vida que ens coneix Can Martri és la botifarra, no? Botifarres de Can Martri. I bueno, hi ha d'haver una mica de l'origen de Can Martri, no? Que hi havia... els orígens provenen de l'edifici que tenim a davant, on ara està ubicat al barri del restaurant, que va començar sent una indústria tèxtil del pare de la tia, la fundadora de Can Martri, la Maria Mataró, i va començar amb la indústria, hi havia una petita botiga, el Colmado, que venia el producte pels treballadors i també va ser un Colmado pel poble. Amb la crisi, la indústria tèxtil que va haver de tancar la fàbrica, va desaparèixer, i la tia va voler transformar el negoci, va començar amb la botigueta, però va començar ampliant els serveis pel poble. Com un bar, un cinema, va haver-hi el primer telèfon, hi havia el taxista, el forn... Entenc que Can Martri dins de Sant Cebrià una mica a l'inici, no? és el centre neuràlgic del poble, no? Sobretot amb els diferents tipus de serveis que m'estàs citant, i a partir d'aquí doncs, la bombolla s'ha anat fent gran i ens n'anem més cap al producte, bueno, a part del bar i el restaurant, ens n'anem cap al producte càrnic. Sí, vam apostar, quan la tia ja feia les botifarres, feia la matança del porc, i la gent ja es venia a buscar tot tipus de botifarres. Després va començar els avis, ja quan portaven l'hotel, el bar i el restaurant, després va venir el meu pare. I vam fer aquest edifici d'aquí davant per ampliar el que és la botiga i la carnisseria i potenciar més el producte elaborat nostre. El vostre producte estrella és la botifarra. Sí. He vist que en funció de la temporada feu diferents tipus de gustos. També entenc que treballeu un producte natural com pot ser la tripa. Sí, els nostres productes són tots embotits amb tripa natural, de porc o de xai. Sempre hem apostat pel producte de qualitat i els millors cars que trobem en el mercat. Vull dir, tenim el xai ens ve del Montseny, la vedella de Girona, també ens ve, tenim el càrrec de Nebraska, De totes maneres, amb el que estem parlant,
dones a veure una mica que diguéssim que cap a la tendència gastronòmica és anar-nos-en cap al producte d'aquí, el producte de qualitat. Entenc que també teniu vins per aquí, d'aquesta zona d'aquí, tanmateix formatges d'aquí Santiscle. Sí, el Can Xicó, el Tocino, bé, vull dir que sempre, de tota la vida, hem apostat pel millor producte i el millor servei. I volem continuar la línia i volem apostar cap aquí, el producte local, i diferenciar-nos, sobretot, tenir productes que trobem en altres supermercats més comercials, no? Dins d'aquests, això. Anar-vos cap al producte de proximitat, el producte selecte, que al final... I la nostra elaboració, perquè a part del producte elaborat càrnic, fem producte cuinat. Fem les nostres croquetes, fem croquetes de tots tipus, fem els canelons, fem les sanyes i fem varietat de producte cuinat. I volem anar cap a la tendència cap aquí. Al final ha de ser una línia a seguir, no? Una filosofia i cuidar-nos entre nosaltres. Sí, perquè és cap a aquesta línia i ara també volem introduir, hem introduït el tema vegà, també, que és una demanda que tenim al del Corient i bueno, i és això, ens hem anat innovant, o sigui, el pare, quan va agafar la carnisseria, fèiem primer les botifarres crues, la blanca i la negra, però el pare va apostar per una inversió i vam ampliar el producte elaborat. Vam començar amb els fuets, amb la llonganissa i el pernil dolç. Després, amb la Núria, també vam buscar una cosa més innovadora i vam començar a elaborar les botifarres de diferents gustos. Que en funció de la temporada, no? Si és temporada de bolets, de calçots, Vam ser dels primers que vam fer botifarra en producte local, que era amb la maduixa. Vull dir, això vam ser bastant innovadors amb aquest producte. Molt bé. La botifarra feta amb maduixa de Sant Cebrià. I seguiu fent les botifarres com tota la vida, amb la tripa natural, a més també ens has citat que feu xoriços, que feu cansalades, que feu bacon, que feu pernils dolç. I la gent, el client ho aprecia, el producte nostre elaborat, quasi artesà, perquè mirem de fer-ho millor sa i artesà, amb el producte natural. Molt bé. Diferenciant-se de les indústries càrniques que fan coses que menges plàstic. Molt bé, sí, no és la diferència. Que et notis el gust de la carn. Sí, exacte. Sí. Doncs molt bé. Anem cap aquí la tendència, sí. Fantàstic. Doncs felicitats, sobretot pels 150 anys que fareu d'aquí un any. Sí, I per obrir-nos les portes. I ja ho sabeu, si voleu trobar productes de primera qualitat i sobretot de quilòmetre zero, que és el buc insígnia, no? És cap a la filosofia i la gastronomia cap on hem d'anar, doncs tenen les portes obertes de Can Martri. Així que... la visita. Fantàstic, doncs ja sabeu on podem comprar unes magnífiques botifarres per fer la brasa. Ara només ens falta el pa. Anirem al Forn Centenari Cal Andreu. Som-hi, doncs. Què tal? Bé, molt bé. I tu? Molt bé. Ets la Carme? Soc la Carme, sí. Perfecte. Bueno, primer felicitats i molt agraït de poder venir a un Forn Centenari que no es diu sempre. No, i s'agraeix, perquè sí, fa il·lusió. Ha portat el seu esforç a arribar fins aquí, però la veritat és que a la llarga compensa. Quantes generacions fa que treballeu? És de l'any 1918 l'establiment. Són ja 4 generacions. Ho va fundar l'avi dels actuals propietaris d'aquí Cal Andreu. Que són els teus fills? Que són els meus fills. I llavors elaborem pa, pastisseria, brioixeria, o sigui, amb productes de qualitat. Perfecte, veig que toqueu una mica de tot, no? De tot el producte que ens podem trobar dins un establiment de panaderia. Panaderia, pastisseria, fleca. Centrem-nos en els pans. Quants tipus de pans ens trobem? A veure, de pa tenim el pa normal, que és el rodó, les barres, el fem més petit, el fem més gran, després fem aquest tipus rodó així més casolà, que és més amassat, és més gustós, va a pes, però es nota. Llavors també ho fem amb barra, veus que també fem la barra casolana, i després fem el típic llonguet, que és el de tota la vida, que el fem amb més gran i el fem amb més petit. Després, això és integral, això és estelta, que també ho fem amb olla i ho fem amb panet. Una pregunta, Carme.
entenc que fa més de 100 anys que treballeu. Les receptes amb les quals esteu treballant ara són les de tota la vida, les que va fer el senyor Andreu, d'un bon principi? Sí, igual, sí, tot igual. I quin és el vostre producte estrella? El producte estrella és que, a veure, ara, clar, amb les diferents, no modes, no, però els diferents costums, la barra aquesta seca de quart també surt molt bé, el casolà aquest, a nivell d'aquí al poble no tant, però de la gent de fora ens l'agafa molt, el valora molt, però clar, llavors hi ha el pa normal que també és molt bo. En general, tot surt molt bé. Has dit una cosa molt interessant, en funció de les modes. És a dir que, tot i ser un forn centenari, us aneu actualitzant ja tanmateix en productes com en diferents tipus d'elaboracions. A veure, elaboracions sí, perquè dic, a veure, abans aquesta no es venia tant, es venia més amb tipus així més ample, ara es veu més llarga, aquesta es feia més gran, que representava que era com la de quilo, però resulta que ha deixat de vendre's i llavors ja fem aquesta més petita, però a veure, tema costums, clar, després no fèiem ni l'espelta ni l'integral. Tot això, clar, són noves farines que la gent va demanant. Ens anem cap a la pastisseria. Veig que teniu un ampli ventall de diferents tipus de productes, des de petits braços de gitano, lioneses, crestes de nata. Ho dic bé, sí, Bueno, això en diem esclops. Com? Esclops. No sé per què, però en diem esclops. Molt bé. Veig que també teniu diferents guardons com a premis. Sí, això, a veure, aquest és el de l'Ajuntament, aquest és el de la Generalitat i aquest és el de la Càmera de Comerç, que ens els van obsequiar així pel reconeixement a la fundació, al centenari de la fundació del negoci. I a la vostra trajectòria, no? I a la nostra trajectòria, amb un acte que vam fer allà de la Generalitat, que va ser molt maco. Molt bé. Després una altra pregunta que és superinteressant i que segurament és un tret distintiu cap al producte i cap a la clientela. Entenc que treballeu amb farines de proximitat, amb xocolates de primera, mantegues de primera... Exacte, això sí, la matèria prima és molt bona. És de primera. És la primera, sí. I després també entenc que seguiu les tradicions de Sant Cebrià o de Catalunya, no? Sí, a veure... Portell... Sí, fem, a veure, l'època de Sant Joan, fem els panellets, els bunyols, el tortell de Reis, fem neules, fem torrons, sí, seguim totes les tradicions, del que és el negoci i el local, una miqueta així petitó, i de proximitat. A més també teniu brioixeria. Tot us ho feu, entenc que tot us ho feu vosaltres, que no hi ha cap tipus de producte... No hi ha res congelat, tot. Sobretot això és important, que la gent ho sàpiga. Sí. Bueno, la gent que ens va coneixent així ja ho saben. A part que quan ho proven hi ha molta diferència. Hi ha molta gent que no torna perquè a vegades no té per aquí massa a la vora, no? Però a veure, la gent quan ho prova sí que... Fem carpinyolis que surten molt bé, a la gent els agrada molt, els venem molt bé, els fem normal, els fem amb xocolata i també fem aquestes cookies. Són unes especialitats que tenen molt bona acceptació de cara a la gent. Sí, això també és pasteleria, o sigui, fem els braços grans, fem pastissos i, esclar, es poden personalitzar perquè pots posar el nom de la persona que va o el que considerem convenient a posar. Molt bé. Doncs moltes gràcies per obrir-nos les portes, que ens siguis per 100 anys més, els vostres fills. Ja sabeu on estem. Molt bé. Moltes gràcies. Vagi bé. Adéu. Doncs ja sabem on podem comprar unes botifarres i un pa de pagès fet com el d'abans. A més, una gran varietat de dolços. Ara només ens falta conèixer el producte més icònic de Sant Cebrià. I a més també coneixerem en Joan, que és una enciclopèdia de les maduixes. Si voleu, avui que fa un dia que no és gaire assolellat, podem anar-hi xinutxano. Hola! Bona, Joan! Moltes gràcies per invitar-me a casa teva. Ens agradaria saber el món de la maduixa.
per una banda, el producte, no? Quines varietats són les que cultivem, quina diferència hi ha entre les que actualment estem cultivant i es mengen amb les que es feien antigament, segurament els teus avantpassats, i una mica la teva història de la maduixa aquí a Sant Cebrià. Imagino que deus venir de fa generacions, que no és una cosa senzilla, i com es preveu, sobretot el futur de la maduixa, un aliment molt preciat, sobretot aquí al Maresme, no? Que podríem dir que tenim les millors maduixes del món. Bueno, venim de lluny i actualment estem intentant sobreviure a les condicions que hi ha ara degut a les competències, diguem, d'industrialitzar molt el tema, vull dir, de poder-ho mecanitzar i fer moltes coses que nosaltres no hem pogut fer. Continuem estant en aquests talussos i fent la feina, la majoria de les feines que es fan aquí són manuals. Entenc que amb això que estàs dient, de feina mecanitzada o feina manual, per força s'ha de notar la qualitat de la maduixa. Bueno, nosaltres el que hem aprofitat sempre són aquestes orientacions est-oest, de cara al migdia, que en diem, precisament perquè el sol, durant tota la seva trajectòria, va insolant la maduixa. I, en canvi, si és una superfície totalment plana, no és ben bé així. Llavors, d'aquí pot vindre algunes de les diferències que hi ha de la maduixa que es produeix aquí, en el Maresme, amb maduixes que es produeixen en altres zones, que són superfícies molt més planes, amb extensions molt grans. I, bueno, no és ben bé això el que té de marcar la diferència, però nosaltres també el que fem és plantar varietats apropant-nos una mica a el que havíem sigut abans, amb varietats de la temporada. Quin diries que és el tret diferencial de la maduixa que nosaltres plantem aquí al Maresme, o suposo que en Catalunya en general, amb altres zones del territori? Les varietats, pràcticament no hi ha gaire diferència. Aquestes varietats es planten aquí al Maresme i es planten arreu, vull dir, a tot arreu, més o menys. Ens hem basat sempre en varietats portades de Califòrnia, i actualment no ens basem ben bé en això, vull dir, són varietats que han sigut, per exemple, aquesta està feta aquí i s'està utilitzant pràcticament de sud a nord o de nord a sud, a tota la península s'estan conreuant, no en gaire quantitat, però sí que se li està començant a trobar l'apreciació del gust i de la qualitat, el color. Sí, és aquí on te volia anar. Diguéssim que el tret diferencial de la maduixa que nosaltres tenim aquí a Sant Cebrià és la qualitat, no? La dolçor, el vermelló, el gust, la textura, amb altres maduixes que ens podem trobar en el... Per sobre de tot, hi ha gent que estem mirant de defensar la qualitat. No la qualitat en quant a tamany, sinó la qualitat en quant al fruit, a tractar-lo el màxim de bé possible i que tingui aquest gust diferenciador, que és que quan la gent la prova, dius, bueno, què vol? Una caixa? Sí, la prova i al cap d'uns dies et tornen a trucar i et tornen a dir escolta'm, si no fa res tornaré a vindre a buscar maduixes, perquè realment maduixes com les que produïuen aquí, la veritat és, i això va en sèrio, fa una setmana, una persona que va vindre a fer una reparació a casa se'n va emportar per la família i la seva senyora al vespre va dir que aquelles maduixes no les havia provat mai. No és un farol, és que realment nosaltres anem a buscar això, no la quantitat, ni l'excel·lència del producte, sinó anar a buscar el gust aquell que sempre havíem tingut. Diries que és la millor maduixa del món, la de Sant Cebrià? Tindria d'haver provat les altres. El lògic és que nosaltres mengem maduixes de Calella, de Sant Cebrià, dels nostres pagesos, i que a Huelva es mengin la maduixa als andalusos. Jo crec que hauríem d'anar per aquí. Aviam. O la cultura gastronòmica hauria d'anar per aquí. Està començant a haver-hi un canvi,
que és el que ens acaba de dir que potser ens jubilarem fent de pagès, però cada vegada més la gent de proximitat està apreciant més el producte que fem aquí. Això sí que hi és. Vull dir, abans la gent, si convé, el que es ven ara últimament o es venia fa uns anys enrere. Vull dir, la maduixa també la podem posar tallada amb una mica d'enciam, una mica de tomàquet, una mica d'això per donar un color. Però la maduixa la coneixem com una cosa per menjar, que quan te la posis a la boca t'esclati en quant a gust i a... no ho sé. Però que la maduixa no només la hem d'utilitzar com a postre, no? Sinó també la podem fer batuts, podem fer xarops, podem fer pastissos, podem fer amanides... Hi ha gent que ens agafa maduixes, que l'està utilitzant a la restauració i està fent autèntiques virgueries perquè cada cap de setmana està omplint la seva terrassa i precisament la maduixa és una part, un factor de la bona cuina que ella ja porta, però a més, i també s'ha de convertir en un factor cridaner, Ostres, en el restaurant Pepito fan unes maduixes molt bones que les produeixen ells mateixos o els seus pagesos de quilòmetre zero, anem allà a menjar-les. Això està passant, vull dir, hi ha molta gent, inclús en els mercats poden ser el mercat, jo ara em ve un company d'aquí del sector, sigui en el mercat de Cuba, sigui al Mercabarna, sigui on sigui, hi ha una gent que està buscant el producte de proximitat del Maresme. I cada vegada costa més i la gent s'està movent a buscar-ho ells mateixos, perquè del propi Maresme hi ha molts tipus de maduixes i molts tipus de treball diferents. I llavors una persona pot agafar una caixa de maduixes que posi, aquestes posen fressons saletes, no hi ha gaire problema, maduixes del Maresme. I aquest senyor compra aquella caixa i avui li surt una caixa excepcional i el dia següent va a collir una caixa i allò no és bo ni per fer un batut. Bueno, Joan, moltes gràcies per haver-me invitat a casa teva. Si et sembla i m'ensenyes una mica el vostre tros, el vostre terreny. I les panoràmiques que tenim. Correcte, que tenim aquí a Sant Cebrià. Molt bé. Sortim del càmping La Verneda, on hem estat molt ben atesos i hem trobat un ambient excepcional. I ens dirigim a fer unes partides de golf al Pitch and Pat de Sant Cebrià. Hem visitat la xarcuteria i carnisseria Can Martri, on hem trobat unes botifarres excepcionals. També hem visitat el forn Cal Andreu, on ens han ensenyat quins són els seus millors productes. També hem conegut una mica sobre la història de Sant Cebrià, sobre aquesta famosa finestra renaixentista. I què més tenim que explicar-ho? I hem conegut el senyor Joan. El senyor Joan és una enciclopèdia de les maduixes, a més, és un personatge molt icònic d'aquí al poble. I després us explicaré una cosa, les maduixes no només ens les tenim que menjar amb sucre i amb un xic de vinagre, sinó que podem fer batuts, podem fer aigües de maduixes, podem fer marmelades, podem fer pastissos, també les podem utilitzar per guarnicions de carns grasses, vull dir que el nostre ventall de receptes amb les maduixes no només és la maduixa de postre, sinó que també la podem utilitzar en moltes altres receptes. Sí? Doncs ara acompanyeu-nos perquè anirem a visitar el Pitch and Pat de Sant Cebrià. Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Què tal? Molt bé, i tu? Com anem? Bé, molt bé. Perfecte. Fantàstic, merci per l'invitació. Bueno, vosaltres per venir i esteu preparats doncs, per
descobrir el que és el pitch and pat, ens hi posem. Perfecte, sí, sí. Estem amb moltes ganes de provar-ho, que ens expliquis quines són les diferents activitats que hi feu, els serveis i al final què és el que oferiu a tothom que estigui obert a venir. Molt bé, tu ets novell, no has jugat mai. No he jugat mai, vull dir que tu mateix. Doncs va, doncs comencem de zero, us explico una miqueta on tenim la zona de pràctiques i després doncs el camp, els forats i els paisatges doncs, que tenim aquí al Pitch and Pat de Sant Cebrià. Perfecte. Entenc que és un pitch and pat on està obert al públic i pot venir qualsevol persona sense la necessitat de ser soci i sobretot amb ganes de disfrutar i de passar-s'ho bé, de passar una bona estona. Sí senyor, o sigui, no demanem cap compromís a nivell de fer-se soci ni res, sí que fem abonaments doncs, per a la gent que ve assíduament a uns preus assequibles, igual doncs, que qualsevol gimnàs, i per la resta de gent, doncs sí, pot venir un dia i anar al camp de pràctiques, tirar boles, practicar una mica o fer el recorregut de 18 forats. Per exemple, perquè és molt important, no? Venir a passar un diumenge a la tarda una parella, què ens costaria? Bueno, un diumenge a la tarda, si vinguéssiu només a tirar boles, tirar unes 60 boles entre els dos, jugar els pals i després practicar una mica el joc curt, seríem al voltant d'entre 10 i 15 euros. Sí, és molt assequible. Qui no ve a provar-ho és perquè no vol. Exacte. I això seria només practicar. Si vols anar al camp a fer els 18 forats, serien 14 euros cadascun. Preus populars, assequibles i... I estem parlant doncs, de que trigaries 2 horetes i mitja a fer el recorregut i és a un preu tancat doncs, per fer aquests 18 forats. Perfecte, doncs ja tinc ganes que m'ho ensenyis. Sí, vinga, som-hi. Jordi, què és el pitch and pat? Bé, el pitch and pat és un esport molt similar al golf. És inevitable doncs, anomenar-lo perquè som una mica el germà petit. És el mateix, però amb les distàncies més curtes. També els estereotips canvien molt, com t'he dit abans, a nivell de preus, doncs, vestimenta, tot doncs, és una mica diferent. I aquí a Catalunya estan considerats també dos esports diferents. Hi ha una Federació Catalana de Pitch and Pat que és la que gestiona l'esport. És important això que m'has comentat del tema de la vestimenta. Evidentment no pots venir, per dir-ho d'alguna manera, vestit com si anessis a la platja, han d'haver-hi uns mínims, però no fa falta venir amb americana i corbat, entenc. Exacte, doncs no es pot venir amb samarreta doncs, sense mànigues, però sí que es pot venir amb una samarreta, un pantaló curt, es pot venir amb texans, una vestimenta normal. Ja et dic, no cal anar de 21 botó, però sí que uns mínims. Igual que tampoc t'aniries a jugar a futbol amb un pantaló llarg de pinces, doncs aquí tampoc. Tindràs vestit de futbolista per jugar a futbol. Perfecte. Parlant una mica del tema d'aigua i anant-nos cap a una mica la naturalesa, al final venir a passar una tarda o qualsevol dia és estar envoltat de naturalesa. Fa un moment estàvem escoltant una granota, veig tudons, he vist alguna tòrtola també. Sí, ja està algun senglar, trobaràs per aquí mig. Si no pel mig, per aquí als voltants, perquè és una plaga i cada vegada en corren més, hem de posar doncs, tot el pastor elèctric, perquè és que si no era impossible, i la gespa els encanta. Explica'ns una mica les zones. Veig que aquí tens uns... Hi ha els obstacles de sorra, que són els bunkers, i després doncs, aquestes estaques blanques li marquen el límit del camp, seria el fora límits. Un cop passes d'aquestes estaques has de tornar a repetir el cop doncs, perquè estàs fora de la zona de joc. Al final és el que et deia, és com la mateixa normativa o molt similar a la del golf, però en petit. Quants forats o quantes tirades ens trobaríem? Tenim 18 forats, val? I la superfície total és unes 5 hectàrees. Els forats van del més curt 53 i el més llarg 120. S'haurien de fer, teòricament, tots amb 3 cops, que és el part del camp que es diu, i això. O sigui, els 18 forats trigues més o menys unes 2 horetes i mitja per fer tot el recorregut. Teniu un pàrquing perfecte, teniu servei de bar, de restaurant... Tenim cafeteria... No volem dir restaurant perquè tampoc oferim tots els serveis de restaurant, però sí que fem un menú diari. Cap de setmana l'oferta és més de nivell de plats combinats, entrepans, i a l'horari doncs, estem de sol a sol. A l'hivern tanquem a les 6 i a l'estiu doncs, estem fins a les 9, ben bé del vespre. Anem una mica amb el sol. Perfecte. Fem una volta i me vas ensenyant les diferents zones? Vinga, som-hi. Suposem que jo vinc un dia que no hi he jugat mai, ja sabem el preu de les tarifes, em falten els pals, em falta un professor i com funciona això? Bé, doncs, al final és agafar, el que jo recomano sempre és fer classes amb un professor titulat, al qual disposem,
perquè si no jo sempre poso el mateix exemple. És com si et posen el telecadira de l'esquí, et fiquen a dalt i després doncs et diuen, bueno, i ara baixa. Sí, el més probable és que arribis a baix. Ara, potser no hi voldràs tornar-hi perquè no t'ho passaràs bé. Cauràs, serà un drama. Llavors, doncs, sempre recomanem, almenys de bon principi, agafar un professor. Els preus oscil·len al voltant de 30 euros l'hora i nosaltres doncs, et deixem els pals, les boles, tot per començar. Tu només has de venir amb un calçat esportiu i amb les ganes de començar. No hi ha més. Amb 3, 4, 5 classes n'hi ha prou. Després ja pots venir pel teu compte, practiques pel teu compte, començar a sortir al camp, doncs una mica tot això ja es va veient a mesura que vas practicant. Perfecte. Si no ens ho hem plantejat mai, i envoltat de naturalesa i... L'única manera és venir i provar-ho. I provar-ho. Molt bé, doncs moltes gràcies per el teu temps, no? Per tot el que ens has ensenyat i sobretot felicitats per aquest espai, que us recomano que el vingueu a veure i que l'aprofiteu perquè val la pena.